Vinga, doncs jo continuaré amb la mateixa línia de la xerrada anterior i una mica mostrant la gran llacuna que hi ha en l'educació universitària al voltant de la influència del budisme i de tot allò que el budisme pot oferir al pensament. I jo vinc de filosofia, aquesta és la meva casa, és allò on dono jo classes normalment, i la xerrada la començaré seguint la nostra línia experiencial del budisme, de la meva experiència particular a una reflexió més general. Jo, quan vaig estudiar la carrera de filosofia, vaig escoltar aquest màster fastidiós que dona títol a la meva xerrada. La filosofia només existeix a Occident. I això és una cosa que vaig sentir moltes vegades al llarg de la carrera, me la trobava als llibres, a les introduccions. Hi ha un moment màgic a la Grècia del segle V abans de Crist, on es fa aquell fabulós pas del mite al logos, quan en lloc d'explicar historietes sobre déus i forces... No se'ns sent bé? Vale, és una mica... Ok, doncs, quan hi ha aquest salt d'aquestes històries religioses, de forces mítiques, etc., i es comença a estudiar el món des de la perspectiva de la raó, i el que es busca són els arguments, la comprensió, i ja no explicar historietes. Segons aquest model, això només hauria passat a Grècia, això s'hauria extès a Occident, mentre que a Orient s'hauria quedat en el pensament mític. Haurien continuat explicant historietes, continuarien funcionant d'una manera religiosa i no tindrien aquest component de la raó. Bé, doncs jo m'ho vaig creure tranquil·lament, és tot el que havia sentit durant molts anys. L'única referència que es feia al budisme en tota la carrera és, com s'ha mencionat abans, amb Schopenhauer, perquè Schopenhauer reconeix obertament la seva influència al budisme, però la manera que s'explicava és Schopenhauer entra en contacte amb el budisme, aquesta filosofia pessimista i trista de la vida, que diu que tot és sofriment i és un cunyàs, i és capaç de donar-li el punt raonable, el punt de comprensió que només Occident pot donar, perquè té el logos. I bé, també això m'ho vaig creure. I el meu primer contacte amb el budisme va ser en el lloc més inesperat. Era un llibre de lògica matemàtica que es diu Gödel, Escher, Bach, on l'autor, Douglas Hofstadter, utilitzava els koans, i explicava uns koans. Jo em vaig quedar fascinat amb els koans. I era una cosa totalment nova, totalment trencadora, no s'assemblava res del que havia vist en filosofia. I em van arribar molt endins. Llavors em va quedar aquella curiositat de saber més coses sobre el budisme. Temps A, quan vaig poder, vaig començar a llegir cosetes i, sorpresa, vaig començar a veure que les coses que a mi m'explicaven en filosofia de la ment, com superactuals i trobades dels filòsofs supermolons del segle XX, en realitat estaven moltes d'elles ja 2.500 anys abans en el budisme. I a partir d'aquí comença una a reflexionar sobre aquesta historieta de que tota la filosofia és sobre Occident i que la resta és només mite, i vas començar a fer experiments. Llavors ja em van quedar moltes ganes d'explicar filosofia budista a la universitat, però no hi havia cap assignatura ni cap ganes de donar-me una assignatura. Llavors el que feia trampes, diguéssim. Doncs a l'assignatura de filosofia de la ment acabava explicant filosofia budista, amb l'excusa que parlaven sobre la ment, no és l'excusa, és veritat, parlaven sobre la ment, acabava explicant filosofia budista allà. I els alumnes encantats. Jo ara, quan em trobo exalumnes, el que més recorden són aquelles classes d'introducció al budisme que els van obrir un món que desconeixien totalment, perquè no s'explica al llarg de la carrera. Ara tinc una assignatura que es diu Seminari de Filosofia Fonamental, me la vaig demanar perquè és un títol on es pot fer tot, evidentment, Seminari, Filosofia Fonamental, i faig budisme un altre cop, i bé, també m'ho passo molt bé, no? Però has de fer trampes, vull dir, el currículum no hi és perquè el mantra, repeteu tots com mi, la filosofia va començar a Occident i només està a Occident, no? Vull dir, bé. Llavors, a partir d'aquí, doncs, jo he tingut una sèrie d'experiències interessants a la meva facultat, no? De positives i de negatives. Comencem per les negatives, així que acabem un bon gust de boca. Jo tinc un estudiant de doctorat que volia fer la tesis
al voltant de l'educació de la compassió. Com sabia que jo era un criptobudista amagat pel departament, doncs va venir amb mi perquè li portés la tesis. Llavors, com que sé que un apropament directe al budisme no hagués funcionat al meu departament, li vaig proposar un llibre que a mi em semblava neutre, que és, el coneixeu, que és molt interessant, és el diàleg que hi ha entre el neurofisiòleg, el Paul Ekman, i el Dalai Lama al voltant de la compassió, i és un llibre realment, us heu vist, una cosa molt raonable i ple de teoria científica i tal. Doncs això, els que esteu en el món acadèmic sabreu que els programes de doctorat ara tenen com una mena de tribunal del departament on tu presentes el que has estat fent durant l'any i ells valoren si el que has fet és prou bé i continues amb la línia i tal. Llavors, ell va explicar això, va explicar que estava llegint aquell llibre i en aquell moment un dels membres del tribunal es va aixecar, sufocat, i va cridar: «Això és ideologia! Això no és filosofia!» I estem parlant del 2014, vull dir, perquè tenia molt clar que el budisme no és filosofia, el budisme és una religió i per tant no pot ser admès amb la santa casa de la filosofia de la raó dels grecs. Doncs bien, no? Una altra anècdota que lliga amb el que comentàvem abans sobre l'art és... Jo he estat, m'interessa també el món de l'art, he estat en algunes tesis de belles arts, sobretot coses d'art contemporani, i sempre m'ha sorprès que ningú sabia que John Cage era un practicant del budisme i que havia estudiat amb Suzuki Roshi, etc. I estaven totalment bloquejats. Jo els deia, bueno, però pensa que potser moltes coses de John Cage es poden entendre, jo que sé, una peça, coneixeu, 4 minuts 33 segons, que són 4 minuts 33 segons de silenci, allò és un koan en forma de música. O sigui, va ser un concert, arriba el pianista, i està així, 4 minuts, no? Doncs no hi havia forma humana, vull dir, es tancaven en rodó, no seria budista, però això era un hobby, com si hagués jugat a bolos, però tot això ve de Duchamp, i avui descobreixo que Duchamp també estava influenciat pel budisme, però són coses que mai surten en les monografies de Duchamp, o almenys en algunes, i que s'amaga sistemàticament, aquesta influència del budisme en el desenvolupament del pensament occidental, de l'art occidental, etc. És pesat això de parlar amb micro, Doncs, anècdotes més simpàtiques, no? Nosaltres tenim una revista al departament que es diu Enraonar i que surt cada 6 mesos i normalment són monogràfics, es dedica a un tema, no? El pensament de Wittgenstein, la filosofia de la biologia. Un dia em va tocar a mi i vaig dir, pensament budista. Llavors això vam dir, no, això no. Dic, bueno, va, doncs, l'actualitat del pensament budista, les ciències cognitives. Bueno, això sí, vinga, va. I em van deixar publicar-lo, no? Llavors, és obligació, quan treus aquest número, primer parlar amb els professors del departament per si algú vol participar, no? Jo pensava, ningú voldrà perquè aquí no hi ha cap budista, jo sóc l'únic, no? I començo a contactar amb la gent i comencen a aparèixer budistes de l'armari, no? Gent que mai havien dit que eren budistes, que s'interessava el pensament oriental, i em vaig trobar que un company, que portava uns quants anys allà, era mestre de Tai Chi. O sigui, no que li interessés el Tai Chi, era mestre de Tai Chi. Però mai ho havia dit, perquè no s'atrevia, perquè què dirien si els seus companys sapiguessin que es dedicava al Tai Chi, no? Vaig trobar molts companys que practicaven la meditació, però era una cosa secreta, com practicar el sadomaso, no? Diguéssim, no? Faig conya, però voleu que entengueu que l'ambient és aquest en un departament de filosofia, és com una mena de cosa secreta que no t'atreveixes a explicar, no? I fins i tot una companya que també feia filosofia de la ment, que jo la tenia classificada com superanalítica, quadrada i tal, que estava aprenent pali perquè trobava que el vocabulari del pali per parlar de la ment era molt útil per fer filosofia de la ment. I això va ser una cosa interessant. Llavors, intento fer alguna cosa amb això, però és complicat, no? Bueno, fins aquí l'experiència personal i ara anem una mica a fer més teca, no? I, evidentment, vull argumentar que la filosofia ni va començar a Occident ni és exclusiva d'Occident. I entendre això és tan fàcil que te n'adones que el gran problema ha estat el tancament total a acceptar els textos budistes, a mirar-se'ls simplement, perquè no cal allò buscar un text supercomplicat. Si agafem simplement la historieta més historieta, que és la vida del Buda, què ens trobem allà? Recordeu quan el Buda decideix marxar del palau i descobrir
quin és l'origen del sofriment i com acabar amb ell, va trobant-se amb diferents savis amb els que discuteix. I aquestes trobades amb aquests savis són una còpia exacta del que estava passant a Grècia al segle V abans de Crist. El Buda amb qui es troba? Amb fatalistes que diuen que tot és causa del karma. A Grècia hi havia una sèrie de pensadors que feien exactament el mateix. Hi havia uns nihilistes a l'època que deien que el karma no existia, que res tenia sentit, que són els sofistes amb què s'enfrenta Sòcrates. I el tipus d'arguments que el Buda utilitza per enfrontar-se amb aquests nihilistes són molt similars al que fa anar Sòcrates. Per exemple, tenim gent que parla dels 4 elements, com els diferents filòsofs jonis que van parlant de si el tal. La mateixa idea de la impermanència és la que trobem a Heràclit, amb la idea que no pots banyar-te 2 vegades amb el mateix riu. Més coses, un agafa l'Abhidharma. L'Abhidharma és un tractat sec i dur de filosofia de la ment amb els diferents estats mentals organitzats per famílies, subfamílies. Inclús jo crec que es podria considerar que és com el primer text de filosofia, molt abans de les trobades del William James o del Wilhelm Wundt al segle XIX. Les Abhidharmas ja són textos de psicologia, ja és un intent d'entendre la psicologia, organitzar-la i fer un mètode científic de com pensem. Però bueno, la cosa amb la filosofia continua així. Vull dir, una persona com l'Eugeni Trías, recentment mort, una de les últimes coses que va escriure és una reflexió sobre la filosofia i ens trobem la mateixa idea. La filosofia comença a Occident, és una cosa exclusivament occidental i mai s'ha replicat a les altres cultures. No la trobem a Orient, no la trobem a l'Islam, la filosofia és una cosa dels grecs i ja està. Però bueno, què hi farem, no? Llavors, un diu, bueno, però les ciències sembla que és diferent, no? Les ciències sembla que sí s'han obert al pensament budista i l'admeten, no? Tots hem sentit parlar d'aquests estudis sobre mindfulness que demostren totes les coses bones que porta la meditació, d'aquests experiments d'en Davidson al voltant dels processos neuronals que tenen lloc quan un està meditant i quin efecte té en el creixement neuronal, i estudis fins i tot de com la meditació augmenta la nostra capacitat de sistema immunològic, per exemple. I llavors, jo crec que la sensació general dins de la comunitat és que això és bo, ens hem d'alegrar, però jo tinc els meus dubtes i us voldria fer partíceps, després en podem parlar, que no sé fins a quin punt això és bo, i us explico les raons per les que em genera... No és malfiança amb la ciència, jo em dedico a la filosofia de la ciència, me l'estimo molt la ciència, no és aquest el problema. Però crec que amb aquesta moda pel mindfulness i per l'estudi científic de la meditació hi ha 2 problemes. El primer problema que veig, no tant en els investigadors en si, però la gent que ho explica, és que la manera que ho explica sona molt a... Els budistes van tenir aquesta intuïció, però ara la ciència ho explica. Una mica el tema és... Qui mana continua sent Occident, qui continua tenint la raó i el mètode és Occident, i els orientals l'únic que tenen és això, seure allà i mirar-se el melic i troben coses. Però la feina potent l'estan fent ara els neuròlegs, sort tenim els neuròlegs, que si no, bla, bla, bla. És la impressió que jo tinc, que realment no és el reconeixement del budisme com un sistema de coneixement, com una filosofia, sinó com una intuïció interessant que tenen aquesta gent, a partir de la pràctica, però que necessita d'aquesta anàlisi des d'Occident per fer-ho realment funcional, per convertir-ho realment en teoria, per convertir-lo realment en coneixement. I això no sé fins a quin punt és un favor o en realitat pot acabar-nos passant factura. Però bueno, és la impermanència. Llavors, i això encara se'n fa més palès amb la idea de mindfulness. La manera en què cada cop més es tracta el mindfulness, l'atenció plena en la premsa, veig que hi ha com una mena de confusió, o potser no és confusió, potser és interessat, un desviament com a mínim important a com entenem el mindfulness del budisme. Segur que heu sentit, o si no us explico jo ara, aquests articles que Google està ensenyant meditació als seus treballadors perquè siguin més efectius a la feina. O encara més trencador,
l'exèrcit americà està entrenant els seus soldats amb tècniques de mindfulness perquè matin més i millor, no? No sé fins a quin punt això és massa budista, no? Vull dir, en fi, ho feien també els samurais a l'època del Zen, que tampoc és... En fi, però bueno, no és una pràctica que a mi em sembla especialment poderosa, no? Però jo crec que aquí el que hi ha és una confusió important amb el mindfulness com a fi, quan en realitat en el budisme el mindfulness és un mitjà. Si practiquem el mindfulness, l'atenció plena, la concentració, etc., no és perquè la respiració sigui molt fascinant, és que el que estem fent és desenvolupar una sèrie de tècniques, de processos que ens poden ajudar a entendre millor la nostra ment i a entendre finalment el Buda Dharma, no? I aquest és l'objectiu. I el mindfulness és una eina, com pot ser els koans o com pot ser les visualitzacions de deïtats, que cadascú de nosaltres està en un grup diferent i té una tècnica diferent. Però són tècniques, no és lo interessant. I em sembla molt que Occident, amb aquesta insistència del mindfulness, es pot portar a aquesta distorsió, no? Això un mestre zen americà, el John Day Dolori, parlava de dos tipus de concepcions del Dharma, no? El que ell deia el grounded being, el fonament del ser, versus el well-being, el benestar. I llavors és important veure que hi ha aquestes dues possibilitats quan un practica la meditació. El que estem buscant és entendre millor els fonaments últims nostres del ment, de l'univers, el Buda Dharma, amb una paraula, o simplement el que volem és estar més còmodes. I crec molt que Occident ha tirat molt cap a aquesta segona línia. El budisme simplement és una tècnica per relaxar-se, per trobar-se més bé, per poder fer millors negocis i desenvolupar millors programes per Google i aquest tipus de coses. Quan en realitat crec que és important estar relaxat, si un està supernerviós i alterat doncs no podrà fer res interessant al Dharma, però aquest és l'objectiu, la relaxació, la tranquil·litat és el pas previ per a aquesta exploració que ens portarà, doncs, com ho volem dir, nosaltres parlem amb el budisme la solució a la gran qüestió sobre la vida i la mort. Jo crec que això és el que havia de ser interessant. I llavors, com ho podríem dir? Crec que això en part és culpa nostra, i jo també m'hi poso, perquè ens hem deixat portar per aquesta moda del mindfulness i la meditació per relaxar-nos, hem potenciat molt això, ensenyem molt això, amb la meditació trobaràs millor, et servirà per curar-te la depressió, etc. I ens hem oblidat que el budisme també és una filosofia. Hi ha com una mena d'al·lèrgia a la gent que va a les sanghas o a estudiar meditació a que li expliquen teories, a que li expliquin coses sobre el karma, sobre la cooperació dependent, tots aquests conceptes. Només volem sentir la part aquesta del benestar, només volem sentir aquesta part que el budisme ens ajuda. I jo crec que hauríem de potenciar més aquesta part de la filosofia, hauríem d'explicar, i ara és un moment important, perquè crec que si no, el que us deia, amb el temps, aquesta dinàmica del mindfulness, de l'aplicabilitat, de la meditació, per ser més saludables, més bones persones, etc., l'acabarà convertint en una mena de pilates o de ioga, amb cap mena de contingut filosòfic. I crec que això seria una pèrdua molt important. Perquè pensem que hi ha molta filosofia, que és el que jo intento explicar als meus estudiants, i és el que realment els sorprèn. L'altre ja ho han sentit. Que la meditació relaxa, ja ho han sentit a la premsa i tal, i després relaxar-se, pots anar a prendre't un massatge i també relaxes. Vull dir, hem d'oferir alguna més que no sigui la relaxació. I pensem coses com el Paticca Samuppada. El Paticca Samuppada és una fascinant teoria metafísica sobre què és la causalitat, que encara no està prou explotada ni en la filosofia occidental. Nosaltres a Occident continuem pensant molt amb la idea de tal causa, tal efecte. I crec que les ciències i la filosofia es beneficiarien molt d'aquesta idea metafísica d'entendre la causalitat globalment. La teoria dels 5 agregats, dels 5 escàndas, això és tota una teoria del coneixement que explica com comprenem l'univers a partir de les percepcions, les sensacions, etc. Això és també una teoria molt interessant que val la pena conèixer.
la idea de correcte o incorrecte, acúsala i acúsala a l'hora de tractar els principis i els vots budistes, crec que és una aportació molt interessant al món de l'ètica. La nostra cultura està molt acostumada a l'ètica com manaments que venen des de Déu i que simplement s'han d'acceptar. No mataràs perquè Déu ho diu així, punt. En canvi, el budisme ens diu, és una qüestió de correcció o incorrecció en funció del context. Llavors, no hi ha cap acció bona o dolenta en absolut, sinó que tot dependrà molt de la situació concreta. I, evidentment, l'abhidharma, que jo crec que és una cosa que els psicòlegs haurien d'analitzar i trobarien allà un sistema de classificació dels estats mentals molt interessant. I llavors, una mica la meva crida, la meva proposta seria aquesta, que quan parlem del Dharma, quan parlem del budisme amb gent que no ho coneix, no ens quedem només amb aquestes aplicacions pràctiques que són tan fascinants, i ho són, i expliquem també què és una filosofia i també, no tinc temps i tal, i seria un altre tema, i que és una religió amb uns rituals, que això també podríem parlar, però crec que els rituals són molt importants, perquè dona un sentit a una corrent budista, és que hi ha una sèrie de rituals concrets. El que fem al Zen és diferent al que es fa en el budisme Theravada, és diferent al que fa el budisme tibetà, però aquests elements són molt importants i tenen un joc i s'han de mantenir també. I això seria la meva proposta, vull dir que ensenyem filosofia budista també. Moltes gràcies. Hi un dels tractats de filosofia moderna més complicats de llegir i més difícils de llegir, almenys per una persona com jo, que no soc de la... I per mi, del gremi d'aquest senyor, que és el Tractatus Logicus Philosophicus, que és de Wittgenstein, que té una última frase que també l'ha manipulat tothom l'ha fet servir com vulgui, com ha volgut, que diu de lo que no se puede hablar es mejor callarse. Hi va haver un lama, que no sé si és el lama Yese o el lama Fopa, un lama per mi molt important, que en un dels escrits que fa, he llegit, diu que Wittgenstein és un bodhisattva i que el Tractatus Logicus Philosophicus és l'obra d'un bodhisattva. Jo, com que no hi entenc res, costa molt entrar en el Tractatus, l'he llegit 3 vegades, com a Ulisses, m'he entrat unes quantes coses, però poques. I ara que tenim un filòsof aquí, el mateix ens ho explica i ens ajuda, perquè és probablement l'últim tractat de filosofia del pensament modern, probablement. Doncs m'agrada molt aquesta pregunta perquè, per exemple, no, de veritat, jo quan estudiava la carrera, un dels llibres que més em van impactar, tampoc vaig entendre res la primera lectura, però em va impactar, és el Tractatus. És un llibre, com el Tractatus no hi ha cap altre llibre, perquè penseu, és un llibre que són 7 proposicions numerades de l'1 al 7. La primera proposició és el món és tot allò que hi ha, punt i a part. Uala. Després hi ha proposició 2, proposició 3, la setena, com ha comentat company, és aquesta, d'allò que no es pot parlar cal guardar silenci. Llavors, la resta del llibre, que si fossin 7 enunciats seria una pagineta, són comentaris a les proposicions. Després de la frase 1 ve el 1-1. El món és... no sé en castellà. El món és la totalitat dels fets, no de les coses. 1-1 és un comentari a 1, és una glossa a 1. Llavors hi ha 1.11, que és un comentari al punt 1.1. Llavors hi ha el 1.1.2, que és un altre comentari al 1.1.3. Llavors pot haver el 1.1.2.1. Llavors és un, molt abans d'internet, és un hipertext, o sigui, són com 7... No, de veritat, són 7 enunciats bàsics, com 7 pàgines web que es van desplegant, que tu pots anar clicant. De fet, hi ha gent que l'ha fet en versió web i se llegeix millor, perquè el llibre no està pensat perquè s'ha llegit passant pàgines, està pensat per anar als 7 enunciats centrals i llavors anar-los entenent progressivament. La idea és que a tu et diuen, el món és tot allò que hi ha. Dius, gràcies, Wittgenstein. Llavors et diu, però el món és la teoria dels fets. Què vols dir amb fets? Llavors, un fet és, però, pam, no? Llavors, Wittgenstein, amb aquest llibre, volia resoldre un problema especialment abstrus, que potser no el consideraré un problema, que per ell era molt important. I era el problema de com pot ser que el llenguatge pugui parlar sobre el món. I el seu punt, pensem una miqueta, és el típic problema d'un místic zen, no? Vull dir, el món està aquí, independentment del que fem nosaltres, i el llenguatge és una creació humana, el llenguatge l'hem inventat nosaltres. Llavors, com pot ser que una cosa que hem inventat nosaltres pugui descriure tan bé el món al qual no tenim contacte, no? Us pot semblar un problema o no, per ell ho era, per la filosofia tradicionalment no ho era, i ell ho va convertir en un problema,
encara està per resoldre, no? I la resposta que ell dona amb el Tractatus, se segueix de moment? Esteu amb mi? Ningú s'ha dormit? Bé. La resposta que ell dona al Tractatus és que això és possible perquè la ment, el món i el llenguatge comparteixen una mateixa estructura lògica. Però aquesta estructura lògica no es pot dir, perquè com és la que fa possible el llenguatge, no es pot dir amb el llenguatge, està més enllà del llenguatge. I a partir d'aquí, si ho voleu, des de les vostres tradicions ho entendreu, és la idea de com hi ha certes coses que simplement escapen del llenguatge, en aquest sentit és la feina d'un bodhisattva. I a mi una cosa que em sembla que no he vist mai comentada i m'emprenya molt, és que una proposició, la 650 i pico, que ho tinc controladet, el Tractatus, en Wittgenstein diu: aquell que hagi llegit el meu llibre i l'hagi entès haurà vist que el que afirmo allà no té sentit, perquè ell està intentant en el Tractatus dir quina és l'estructura aquesta, però això no es pot dir. Llavors diu, se n'adonarà que el que diu no té sentit. I llavors diu, és com el que utilitza una escala per arribar a un lloc i llavors la tira. I qui va dir això molts anys abans? El Buda, quan va dir que el primer nivell de la primera roda, etcètera, del camí òctuple, etcètera, és com una bassa de troncs que tu utilitzes per creuar un riu, però un cop has creuat el riu has de deixar la bassa. Llavors, jo estic seguríssim que Wittgenstein ho va llegir això, ho coneixia, va posar l'escala en lloc d'un de troncs perquè no es notés, però no trobareu cap analista de Wittgenstein que hagi observat això. I és una altra vegada la mateixa història. El budisme no ha existit mai. Al segle XIX ningú sabia què era el budisme, ningú va llegir res. El senyor Schopenhauer, com ho diu, s'ha de posar. I una mica la idea seria aquesta. Wittgenstein el que va fer és traduir. El mèrit més gran de Wittgenstein és que no és un llibre místic d'aquest estil San Juan de la Cruz, de la noche, que no sé què, que no s'entén res. No s'entén res, però està escrit amb lògica matemàtica. És un tractat de lògica matemàtica que parla de mística. Jo crec que això és una de les coses més impressionants. Fer un llibre que és de lògica dura i de pensament, de filosofia de la ciència, però que al mateix temps és una gran porta a la reflexió mística. No sé si t'ha ajudat una miqueta. Si s'ha entès alguna cosa. Sí, quan acabava de comentar els rituals, la importància dels rituals, l'ús d'aquestes creences en l'aplicació del budisme a l'escola, no podríem oblidar això? Hòstia, és molt bona pregunta aquesta, no ho he reflexionat mai. Sí que entenc... Digues. Per les reticències, sobretot, que crearien els pares. Sí, això està clar, però jo trobo que hauria d'haver alguna manera... És que per mi, és la meva posició personal, no la vull imposar a ningú, faltaria menys, però per mi el budisme, sense una mena de ritual, no és budisme. Llavors és tècniques de mindfulness, que és molt interessant, però hauríem de trobar la manera de fer, com per exemple, em costa pronunciar, el Thich Nhat Hanh, té aquesta pràctica tan maca pels nens quan estan enfadats, que agafen una pedra i l'apretin i es concentrin en la pedra fins que s'hi passa l'enfadament. Això és un ritual també, però no és posar incens a un Buda ni fer 300 postracions a Avalokitesvara ni coses d'aquestes. O sigui, crec que hauríem de trobar aquest element, perquè crec que el component ritual és el que li dona sentit al budisme. Per això entenc que a la nostra època es malfia molt de certs rituals, d'altres no. Vull dir, el ritual d'anar al centre comercial a comprar coses el dissabte a la tarda no té cap problema, però llavors certes coses... Jo que quan aquella professora es va aixecar indignada dient que el budisme era ideologia, probablement pensàvem això, que era una mena de menjar de tarro, de fer postracions i no sé què. Però jo trobo que sí, que hem d'incloure els rituals d'alguna forma. Però potser el millor és començar sense cap mena de ritual i esperar que qui s'interessi realment acabi agafant els rituals. No ho sé, és la meva opinió. Jo sempre he vist una relació entre la idea convencional de filosofia i la filosofia budista, el pensament budista. A partir de Foucault, quan Foucault diu alguna cosa així com fer filosofia és atrevir-te a pensar contra tu. I això sempre ho he trobat una manera bastant intel·ligent, perquè
final el que ens ha fet el budisme a molts dels que estem aquí és regirar-nos el cap de totes les coses que teníem i ens ha obligat a pensar contra nosaltres en funció del que nosaltres havíem après, com tu has explicat al començament i com jo he explicat també al començament. I per mi és una manera bastant interessant de pensar el que és la filosofia i per què la filosofia ens serveix. I en aquest cas, la filosofia budista que ens ha regirat tot i ens ha ajudat això a pensar contra nosaltres, és a dir, a pensar contra les convencions, a pensar contra el que ens han dit que havíem de fer, a pensar contra el que està establert, etc. Sí. Totalment d'acord, no? Precisament crec que això no s'hauria de perdre i no s'hauria de quedar simplement en un sistema de relaxació, sinó que hauria d'incloure sempre aquest pensar contra tu mateix. Em sembla una conclusió estupenda. Bueno, muchas gracias, David. Ahora...